marcant l'increïble Jan. Jan, on t'has ficat? Ai, Jan, au! Ja ho sé, Július, ja, però... Esto es la carpa! Això és la carpa! No me deia de què fem. Els tirem! Els tirem! A veure, Els tirem! estireu-la cap a la dreta, cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra, cap a l'esquerra, a veure, ajudeu-nos, somos i mares, pares, grans, petits, petites. Estira la carpa. La carpa! A la carpa! Home, ara surt del mig de la vida, mateixos. No ens n'havíem adonat encara. No, ara no toca el teu número. A veure, fem fora aquí la mà de la tots, amb els braços amunt, ben fort, amb els braços amunt. Amb els braços amunt, ben fort, ben fort, ben fort, ben fort, ben fort. Ara tots avall, tots avall, tots avall, tots avall. Ben fort, ben fort, ben fort. Que no caigui la vida. Espantem a la mà de la Senyor home Bala, faràs el teu número? Aquí no. Cap allà, si ens seguiu tots, seguirem endavant. Avancem, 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 avancem. A veure com anem cap allà, com anem cap allà, com anem cap allà. Molt bé, molt bé. Stop! Stop! A veure... Avanceu ara aquest. Avanceu aquests aquí, Font de Norte, avanceu. Ara aquells quatre d'allà. Moltes gràcies, públic.